Segur que el meu pare em produeix una obra de teatre. Sílvia, has dit que el teu pare pagaria una obra de teatre? Tio, què fas? No era la cançó del segle XXI? Hosti, no em surt, Google. Si vols passo la cançó a l'ordinador. Tinc un programa per compondre que amb un parell de notes, una mica de talent. Què cony foteu? De qui és aquesta cançó? És d'aquest xicot? És meva. Ah, teva. Meva. Necessitem una lletra. Cap problema, perquè precisament aquí tinc el meu lletrista. Toni Lledó? Google. Google? Toni Lledó. Molt bé. Quan fèiem teatre amateur a la Formiga Literària, el teu gran somni era muntar les Tres Germanes. Sí, doncs encara bo que no vaig dir al Titanic, perquè això costaria una fortuna. Qui ho paga? El pare de la Sílvia. 250.000 euros. Si vols que faci la lletra, m'hauràs d'aconseguir una cosa a canvi. Vull tenir una cita amb la Mònica. Però em vestiré de directora argentina per sopar amb el pare de la Sílvia. Va. Però què et costa? Jo i el Google. Una cita. Roger, per què hauria d'acceptar? Que està bojament enamorat, el pobre. De mi. Hòstia, ja ho veuré jo. No, tu no et pot veure. T'ha dit fill de puta. És igual, si no sap ni la cara que tinc. Estic bé. 250.000 euros. Tachan! La Margot i la... Xavier. I vostè és? Roc. Encara estàs enamorada del Roger? No, jo no. I tu? Què? Ja ho sé, però has de ser valent. Expressa el que sents. Des de quan jo m'afaito mentre tu et dutxes, Digues, des de quan? L'orella no, Google, sisplau, que sóc músic. Deixa el Roger. Déjale, déjale, dite. Tu ets el Roger? Sí. Doncs si ell és el Roger, jo hi sobro aquí. Anem, Xabela. Ei, Tito. Collonut, ha quedat de puta mare. El client està aparcant. Em sembla que ha tingut una nit mogudeta. No li feu gaire cas. Mira, aquí el tenim. Por favor, no te lo tomes. Xabela. Nosaltres anem al lavabo. Ara? Si és que tenim una urgència molt llarga. No tornarem fins després de dinar, que sí? Va, anem. Ciao, querido. Al final he convençut el teu pare, nena.